En l'Elit Comar ven records de Barcelona des de fa més de 12 anys i és un dels botiguers de la Creu Coberta més perjudicat per la presència de manters a la plaça d'Espanya i l'avinguda de la reina Maria Cristina. Tant és així que fins i tot es planteja tancar. Tengo que bajar bastante el precio. Antes, por ejemplo, un llavero que la vendía va a 3 euros, ahora estoy vendiendo 1 euro por culpa de ellos. Y nosotros estamos pagando impuesto, alquileres y todos, y esta gente no paga nada de nada. Policías están ahí, están mirando la cara de esta gente y no hacen nada. Y mira, nosotros estamos solo perdiendo venta. Alguns botiguers de l'Associació de Comerciants de la Creu Coberta comencen a estar preocupats per l'efecte crida que pugui tenir la presència de manters a la zona amb la temporada alta. L'entitat que agrupa els botiguers estén la mà a l'Ajuntament perquè la solució al conflicte impliqui abordar-lo de manera integral. Estem treballant amb aquest col·lectiu i estem mirant de buscar productes que siguin afins, estem mirant de fer algun espai en què es pugui fer alguna mostra dels seus països i bueno, estem treballant amb mirada de donar una solució, perquè posant-nos uns contra els altres això no aporta cap solució. L'Ajuntament assegura que es posaran en marxa els dispositius de seguretat necessaris per evitar que es faci un ús intensiu de l'espai públic amb una activitat il·legal com és la venda ambulant. Això sí, també puntualitzen que les actuacions de Guàrdia Urbana són progressives en funció de la conflictivitat que provoquen els manters a cada zona de la ciutat. Us ho ha explicat des de la plaça d'Espanya, Jessica Moreno.